Seguim el programa. Avui a l'espai de l'entrevista la nostra convidada és Montse Perelló, alcaldessa de Tivissa. Amb ella abordarem l'actualitat del municipi i també li preguntarem sobre la nova coalició electoral en la qual concorrerà a les eleccions municipals del mes de maig. Montse Perelló, bon dia, benvinguda. Hola, molt bon dia, gràcies. Com dèiem, tornarà a ser candidata a l'alcaldia de Tivissa i ho farà, a més, una coalició electoral amb un dels seus socis de govern estos 4 anys. Sí, amb algú, bueno, sobretot amb l'Alba, no?, amb qui hem estat a govern. Ella encapçalava la llista de Movem Tivissa, nosaltres la llista d'Ara Tivissa. Doncs no tenia gaire sentit ara tornar a anar separats perquè hem treballat molt bé plegats, no?, i creiem que no tenia cap mena de sentit anar separats amb programes pràcticament similars, amb quina obra feta mos adjudicaríem un grup o un altre, no?, i aquesta coalició ha funcionat, amb la qual cosa ja la fem d'entrada i per tal de sumar, no?, de sumar ja des del principi, per això m'ha agafat una mica els dos noms, no?, l'Ara que portàvem nosaltres i sumem per tal de multiplicar, perquè al cap i a la fi es tracta d'això, no?, sumar per a multiplicar, però perquè és una coalició que ha funcionat, que ens ha entès i que tampoc tenia... La gent del poble t'ho preguntava, i ara què fareu? I ara anireu separades? No? Doncs no, hem decidit fer això, perquè és el que té més sentit comú de tot. I pel que entenem, hi ha una coincidència programàtica de projectes en comú, no?, engegats aquests 4 anys, però hi deu haver també molt bona sintonia, no?, entre les dues persones que encapçaleu aquests projectes. Jo penso que no és fàcil fer coalicions després de les eleccions. No? Nosaltres vam fer una coalició a 3 bandes, perquè nosaltres teníem 3 regidors, Movem Tivissa en tenia un, i Independents de la Serra en tenia una. No? Vam decidir fer aquesta coalició. Amb qui hem treballat més conjuntament, evidentment, és amb l'Alba, però també amb la Lourdes, no?, la regidora de la Serra, però que ha fet més d'alcaldessa, no?, de la seua AMD. Jo suposo que la situació no ha estat no va ser fàcil d'inici per una situació que ens trobem, no?, tant a nivell d'Ajuntament i amb l'arribada de la pandèmia, i això va fer que aquelles situacions més crítiques el que ens van unir, no?, ens van unir perquè no va ser fàcil. I amb la Serra, que en principi doncs és té moltes, no?, delegacions com a AMD, acabàvem treballant juntes les tres, i a vegades també el fet de ser dona, no?, fa que acabis empatitzant amb moltes coses. L'emergència, la incertesa, prendre decisions no és fàcil, però tot debatut prèviament, no?, tot consensuat, va fer que cada vegada això, doncs, ens sentéssim més còmodes, no? I quan te sents còmode amb un equip, o en aquest cas amb lideratges també molt compartits, això és important, no xafamos, no? No voler apropiar-te de res. Jo penso que això al final és una manera de treballar que el que fa és que cohesiona equip. Per tant, fareu tàndem? És a dir, capçaràs la llista i l'Alba anirà com a número 2? La llista encara l'estem confeccionant, tot apunta que anirem cap aquí. Però no t'ho puc dir perquè ho hem de votar. És el que et deia, eh? És a dir, les coses han de fluir, han d'anar fluint, no? El més lògic és això, però encara no hem fet aquest exercici, per tant, quan el farem ja l'anunciarem, evidentment. Us comentava que vostès arriben a l'Ajuntament de Tivissa ara fa 4 anys, a les eleccions de 2019, amb aquesta coalició que els permet accedir a l'alcaldia. Venien d'uns quants anys ja de govern, d'etapa, en aquell moment, de Convergència i Unió, de PDeCAT. Una mica, quina és la situació que es trobeu a l'Ajuntament de Tivissa quan arribeu? Bé, doncs és una situació que ja et dic, que no va ser gens fàcil, sobretot per la situació de deute municipal en la qual ens trobem. Un deute que ja sabíem que ens trobaríem, perquè jo ja estava a l'oposició, feia 8 anys, a més, que estava a l'oposició, i havia aprovat un préstec per tirar endavant el pavelló, i per tant la situació jo ja sabia que seria crítica a nivell doncs, de liquiditat, no?, i d'endeutament, amb una ràtio de deute viu i a llarg termini molt, molt, molt alta.
Però a banda d'això, el més preocupant, a banda de que no ens van fer cap mena de traspàs, que vam arribar a l'Ajuntament i bueno, amb els treballadors vas anar intentant, no? Tirar endavant, però ni traspàs ni projectes al calaix. No? I això va fer que el primer any fos molt dur, tant per la banda de liquiditat, els dos primers anys. La regidora d'Hisenda ha fet una feina increïble, però també perquè, a més, no hi havia cap projecte, tret dels dos que estaven començats, si no diria mentida. És a dir, teníem un pavelló que l'acabàvem d'iniciar, que l'havíem d'acabar, i a més teníem l'inici d'una caldera de biomassa a l'escola. A partir d'aquí, gestionar pandèmia, posar fre al deute, buscar finançaments i sobretot buscar projectes i, no, i sobretot subvencions, perquè hem treballat molt perquè ara estan arrencant tots aquests projectes nous. Una de les assignatures pendents, i que ara sembla que es farà realitat en pocs dies, és la depuradora d'aigües residuals, perquè ara mateix Tivissa continua abocant les aigües sense sanejar, no?, el barranc de la Foig. Sí, era una de les prioritats al programa de les dues llistes, com te deia, no? Ens vam posar a treballar el mateix setembre del 2019, fent visites a l'ACA, per veure què havia passat amb aquella depuradora, no?, de l'any 2000 o 2002, i que s'havia perdut el finançament i que hi havia hagut un munt de, bueno, un munt, no, dues ubicacions diferents. Llavors, bé, vam treballar sobretot per a aconseguir de nou aquesta subvenció que es va perdre, que evidentment havia de ser una altra, no?, i que l'ACA fos qui iniciés tots els tràmits, no?, perquè aquella altra era via ministeri i era complicat, però ho vam intentar fins i tot, amb el senador Aubà a Madrid, l'Aubà, company, a qui recordo amb tots aquests temes, i finalment l'ACA va decidir que la tiraria endavant ell. Per tant, tindrem depuradora, una depuradora amb un pressupost elevat, 4,7 milions d'euros, només projecte, aquí hi ha, només obra, aquí hi ha projecte, també hi ha direcció d'obra, per tant se n'anirà a més de 5 milions d'euros, comencen la setmana que ve, o sigui que amb un temps rècord s'ha fet tot el procés, no?, el projecte, les al·legacions, les expropiacions, però és que com que entra en una subvenció europea els terminis també són molt marcats, això ens afavoreix a nosaltres, comencen la setmana que ve l'obra ja, i amb 15 mesos d'execució, això vol dir que l'any que ve tindrem ja la depuradora. Un altre dels temes que ha marcat el mandat a Tivissa és este llau de projectes d'energies renovables que estan rebent molts municipis, i també és el cas de Tivissa, i en el vostre cas vau decidir posar en marxa una iniciativa pionera, no?, que és reservar un espai del terme municipal per a totes aquestes instal·lacions. Si t'he dit que va ser dura... L'inici, no? Imagina't el dur que va ser, sobretot ja el primer estiu, que no paraven de trucar-te, però macroempreses gegants d'aquestes que són monstres, no?, i que tothom te volia veure. I bé, quan s'engega tot el decret, no?, del novembre del 2019 del govern de la Generalitat, comencen a aparèixer, jo crec que en vam arribar a tenir damunt la taula, 40, bueno, damunt de la taula, a través de ponències, tot 44. Dels quals hi havia eòlica, hi havia fotovoltaica i sobretot hi havia línies d'evacuació. Per què tants projectes? Tivissa és un municipi de 21.000 hectàrees, això és un municipi immens, on hi ha el nus de connexió Vandellòs, el nus de connexió Ubals, el nus de d'Escó. Llavors, tots les línies d'evacuacions el que feien era travessar-te, no?, completament tot el terme. Del Priorat anaven a evacuar Vandellòs, del Baix Ebre a vegades anaven a evacuar Vandellòs, però del mateix Tivissa, projectes a Tivissa anaven a evacuar Escó. I això, bueno, imagina't, Trinxaven el terme municipal. Trinxaven per totes bandes, però les línies d'evacuació encara més, no? Llavors vam decidir prendre la iniciativa davant de l'amenaça, buscar una oportunitat. Tivissa havia estat ja una zona ZDP, de prioritat. S'havia intentat durant diverses legislatures instal·lar parc eòlic. Vam haver de donar compliment a una sentència del jutjat que deia que les dues concessions que s'havien fet
no eren correctes. Per tant, al desembre del 2020 queda l'espai net, perquè la majoria d'eòlics projectats anaven amb aquesta part de comuns de la vila. És un territori, com bé dius, propietat de municipal. Llavors, el que decidim és també treballant-ho molt, amb la coalició, amb molt consens, amb molts processos participatius amb entitats, amb els diferents municipis per explicar-ho i que tothom ho veigués bé, consensuar un màxim de megawatts instal·lats, un màxim d'hectàrees que, a més, fessin de barrera per a possibles altres parcs, ubicats fora, evidentment, de l'espai natural protegit, allunyar de les masies, dels disseminats, perquè és una zona que hi ha moltes masies, per tal també de protegir-les al màxim possible per a futures altres instal·lacions. I vam fer una concessió administrativa de 3 lots amb un màxim de megawatt per lot. I se van presentar 3 empreses de les grans i una va ser la guanyadora i ara aquesta empresa està amb tot el procés administratiu, amb Generalitat, per aconseguir tots els permisos. En aquests lots seria per energia solar? Eòlica, sí. Tot el que afecta comuns de la vila és muntanya, no és plana, i per tant nosaltres el que fem és fer això, per a energia eòlica que sigui compatible amb els usos que ja té aquesta part dels comuns. Tivissa té molts comuns de la vila, Tivissa té molt forest, Tivissa té 21.000 hectàrees, com deia. Jo sempre dic, no?, totes les subvencions o moltes subvencions només te compten com a, en funció del nombre d'habitants que ets, i potser hauríem de comptar també les hectàrees que hi ha, o els quilòmetres quadrats, perquè gestionar aquesta massa forestal, aquests camins, és complex, és molt complex. Estem davant d'uns termes municipals més grans? Més grans i amb forests del sud de Catalunya, segurament. I pensa que no pots arribar, o és molt difícil arribar, i a més hem tingut un Glòria i un Filomena, és a dir, que a vegades acabaves d'arreglar un camí i l'endemà, amb la nevada, quedava malmès. Hi ha només una persona a la brigada amb una màquina que només fa camins durant els 365 dies de l'any i no se'ls acaba tots, no? Evidentment, tens subvencions de la Generalitat, de la Diputació, però tot i així cal treballar amb aquesta gestió de camins per a prevenció d'incendis, amb la instal·lació dels parcs. També preveiem que s'arreglin molts de camins d'aquests, que es facin vies més amples, perquè massa vegades no podem entrar ni a les zones protegides. Aquest no és protegit. I, evidentment, apostem per a contribuir, no?, com a municipi gran a nivell de país, perquè aquí no parlem de pocs megawatts, sinó que són 135 megawatts en total, a banda de tot el que després, com a ajuntament, no?, també estem tirant endavant. Per exemple, no només hem instal·lat una caldera de biomassa, sinó dues, a Mestella, del mateix terme municipal que el Consorci de la Serra Llaveria ens proporciona perquè sigui circular, i també ara estem ja a punt de licitar la instal·lació de plaques fotovoltaiques a l'escola per a donar electricitat a tots els edificis municipals, i hem de continuar cap aquí també, com a municipi, a tots els pobles també d'Armós, on tenim prevista una comunitat energètica i també estem elaborant el projecte, i a Llaveria, que hi ha unes plaques solars des de pioneres des dels anys 2000, perquè allí no hi ha llum, i que també s'han de canviar. Aquesta licitació que vam fer de 700 hectàrees del terme municipal per a la instal·lació, en aquest cas, d'energia eòlica, és a dir, això ja, per entendre-nos, heu arribat al límit? És a dir, Tivissa ja no pot rebre cap altra proposta més? Com a comuns de la vila, nosaltres creiem que no, si això acaba sortint bé, perquè aquest és un procés, ara l'empresa ha d'aconseguir tots els permisos, ha de passar tots els informes, però no vol dir que acabin instal·lant-se altres coses al municipi, perquè hi ha privats que potser acabaran estan tirant endavant o estan intentant tirar endavant parcs fotovoltaics en empreses privades. Aquí nosaltres no ens hi oposem, sempre i quan el propietari estigui d'acord, però sí que estem treballant perquè
si aquesta línia, si aquest parc fotovoltaic acaba tirant endavant i l'eòlic també, com que els dos van evacuar al mateix lloc, que comparteixin línia. Per no haver de veure, perquè haurien d'anar, creiem nosaltres, pel mateix lloc, no? És a dir, compartir línia per i soterrar el màxim possible de línia perquè l'impacte sigui menor. Però hi ha altres parts del terme que, per exemple, hi ha empreses grans, no? Agrícoles, que també volen apostar per parcs propis, fotovoltaics, per el rec, per això, evidentment, estem oberts. Però a nivell de comuns, jo crec que la nostra contribució és aquesta. Per tant, aquesta licitació no ha aturat l'arribada de projectes, però sí que seria en... A eòlica la queda molt... És molt estratègica aquesta, saps? Perquè queda allí al mig, al dalt hi ha zona protegida, hi ha els vols de les àguiles, hi ha els disseminats. Hi ha, si aquests s'acaben instal·lant, no en cabrà... Jo crec que... A més... Tivissa també és un dels municipis directament afectats pels fons de transició nuclear, de fet tenen la central de Vandellòs a tocar. Després del retard, no, que s'ha patit en tota la modificació parlamentària, sembla ja que este mes d'abril, no, s'hauria de reunir l'òrgan de governança i, per tant, començar a caminar aquests fons de transició nuclear. Esperem poder estar a l'òrgan de governança, perquè hi hem estat fins ara, no, com la resta de municipis, i ara amb aquesta nova llei express, no, que també es va fer tan ràpid que es van obviar fins i tot pobles del Segrià, doncs també parla de que l'òrgan de governança hi ha d'haver els municipis capçalera, hi ha d'haver el municipi més gran i més menut de cada zona, i un altre reglament que se'ns convoqui com a municipi més gran, no? Perquè més gran vol dir més, de parlàvem ara. I espero que sigui aquesta la interpretació i poder continuar estant a l'òrgan de governança perquè no tinguem més retard. Per tant, una de les seues reclamacions és que Tivissa pugui estar en aquest òrgan de governança després de transició nuclear. Sí, perquè jo penso que és important poder-hi ser. Som zona 1, Tivissa, de Vandellòs, però també som zona 2 d'Escoc, precisament perquè tenim aquest terme tan gran, no? I el fons de transició ens ha de servir realment per allò que va ser creat, que al final és per a reconvertir, reindustrialitzar, ajudar amb aquests pobles, no? Perquè les nuclears més tard o més d'hora acabaran tancant i que no ens passi com altres zones, no, de l'Estat que han tancat sense cap pla previ i que ara és tard perquè ja s'han despoblat pràcticament tots aquests municipis, no, de les centrals ja tancades. El que hem de fer és preveure, invertir en el territori, però invertir per a que hi hagi això, perquè hi hagi emprenedoria, perquè hi hagi indústria o perquè hi hagi una altra alternativa al tancament de la nuclear. No són diners que han de servir per engreixar capítols 1 o capítols 2 dels ajuntaments. Tivissa té algun projecte preparat, previst per acollir aquests fons de transició nuclear? Sí, en tenim diversos. Si alguna cosa han fet, no, és preparar projectes, perquè independentment que passi a les eleccions, qui estigui allí se'ls trobi, perquè el que volem és que aquests projectes tirin endavant i que la gent no hagi de començar de zero. Tu sempre has de tenir projectes al calaix, sempre, i quan hi hagi l'oportunitat treure'ls, no? I aquí tenim diferents línies obertes, no? Tenim la línia oberta, com te deia, de tot el que és la transició energètica, no? Perquè som quatre nuclis poblacionals, és que hem de pensar en tots, no? I per tant, aquí hi ha tota aquesta línia de tirar cap a la sostenibilitat, ho hem fet amb les dues calderes de biomassa, però hem de ser capaços, no, també d'aprofitar tota aquesta massa forestal que tenim, que no s'ha fet gestió forestal, o sí que se'n fa, però no es pot arribar a tot arreu, no? Perquè evidentment que es fa gestió forestal a través del Consorci de la Serra de Llaveria, a través de l'ADF, a través de tots els pastors que tenim, però hi ha tanta massa forestal que hauríem de ser capaços d'aprofitar-la i tirar endavant projectes importants de biomassa. Per tant, aquest és un, eh?
aquest és un i és important, com les comunitats energètiques, com te deia, a través de solars. Però n'hi ha d'altres, n'hi ha d'altres per al bé de les persones, clar que sí. No sé si mos pot avançar alguna cosa. Bueno, nosaltres tirem avant tot, són projectes, aquests, i aquests si surten treballarem la sostenibilitat, però també el projecte de benestar per a les persones més grans. Tirarem endavant, volem tirar endavant la residència, una residència amb model del segle XXI, amb una residència amb unitats de convivència, que es diu, però que doni serveis a aquelles persones que potser encara no els hi calen en una residència. Per tant, amb serveis, no?, express per a totes les persones grans que vulguin aprofitar més enllà de la pròpia residència com nosaltres l'entenem i que segurament aquest model no sempre ens ha funcionat i estem al segle XXI i els avis volen viure sols mentre se trobin bé, però si tenen aquest suport, no?, de vigilància o aquest suport de molts serveis que els hi pots oferir vivint a casa seva, en una residència propera, en una residència petita, que ja tenim al centre de dia, que també fa aquest servei en casos concrets. Jo penso que el benestar de les persones grans que viuen als pobles petits com els nostres és important. I continuar treballant per atreure gent jove al territori, perquè hem de cuidar molt els serveis dels xiquets, de l'escola Bressol, no?, la llar d'infants, Tivissa de llar d'infants pròpia, l'escola, perquè el que volem és que visqui la gent jove al poble. Estem prou ben ubicats, Tivissa, a un quart d'hora de l'Hospitalet de l'Infant, de les vies ràpides, però treballar perquè al polígon del Molló també s'instal·lin empreses, no?, i que ens porti més famílies al final a viure a Tivissa. Us queda molt poc temps, m'acaben de dir, però en tot cas també, a banda dels fons nuclears, també tenim els fons Next Generation i precisament aquí a Tivissa participa en aquest pla de sostenibilitat turística Outdoor Park Costa Daurada. Amb Prat Dip i l'Hospitalet de l'Infant Vandellòs. Com se beneficiarà Tivissa d'aquest projecte? És important, és un projecte que també treballant molt, ja ens l'han donat, de fet, tenim ja un període d'execució i, per tant, hem de complir aquests terminis. Hi ha moltes propostes mancomunades entre els tres municipis. És un turisme familiar, esportiu, de senderisme, de bicicleta, d'escalada, de vies ferrades, i que hi haurà a cada nucli, no?, diferents inversions. Evidentment, tot el que és nàutic anirà a l'Hospitalet de l'Infant, i nosaltres, dins de les instal·lacions del càmping Albert, que ja tenim turístiques, hi afegirem aquesta nova estació, no?, és una estació en trail, és una estació de bicicletes, és un punt de trobada, de lloguer, on pots fer ruta també amb els altres, amb un rocòdrom, perquè a Tivissa hi ha moltes vies ferrades iniciades, no?, i d'escalada, amb un rocòdrom, amb un parc infantil temàtic, tot al voltant de les instal·lacions del càmping Albert. A banda de, com t'he dit, totes les mancomunades o transversals, que bàsicament són rutes de senders, rutes de bicicleta, parcs temàtics, tematitzats, propers, evidentment, al municipi, no? Tenim comuns de la vila també propers al poble mateix. I, per tant, jo penso que és un projecte molt, molt xulo que es farà de dinamització del turisme conjuntament amb un projecte de digitalització del patrimoni cultural, que també ja hem començat, també amb subvencions que hem aconseguit, no?, importants, i per tant ara ja tenim unes ulleres virtuals instal·lades al càmping Albert per tal de fer una visita virtual molt gamificada, molt de joc, molt per obrir boca, perquè aquelles famílies, no?, que facin aquella ruta virtual, tinguin moltes ganes després d'anar a visitar el Castellet de Banyoles, el jaciment ibèric. Molt bé, em deixo aquí perquè no tenim més temps. Montse Perelló, alcaldessa de Tivissa, moltíssimes gràcies per haver estat al programa. Gràcies a vosaltres. Veiem l'entrevista, com sempre, posem el punt final al programa. Ja saben que l'actualitat torna a Canal T a les 3 de la tarda a l'Ebre Notícies amb Josep Pitarch, que acaben de passar bon dilluns.